Rosa, jurista de la Dirección General de Serveis Penitenciaris, del Servei de Clasificación, y también miembro de la Comisión, miembro vocal de la Comisión de Justicia Penal Internacional del Colegio de Advocats. Y en vocal también miembro del Colegio de Advocats Penal Internacional, el BPI. Y para mí es un honor poder estar hoy con todos ustedes, presentando a un gran amigo y compañero. Cuando hablamos de organizar la jornada de hoy, éramos conscientes que nos íbamos a encontrar con un campo muy amplio para explorar. Y lo que queríamos era responder a una realidad que es importante, que es el número creciente de presos españoles preventivos y condenados que hay en el extranjero. También, desde cuando buscamos en internet asistencia a presos españoles en el extranjero, lo primero que nos encontramos es información referente a entidades de ayuda al extranjero, o estadísticas, o bien diferentes noticias. Pero un organismo que se encargue única y exclusivamente de atender al preso extranjero, de ampliar y de justificar y de asegurar la justicia gratuita al español en el extranjero, es de muy difícil consecución. Con lo cual, esta jornada responde exclusivamente a poder dar solución y entre todos poder crear estas sinergias que faciliten la asistencia al preso español en el extranjero. Buscando también en internet, yo lo tenía mejor en mi iPad, cuando sale nos encontramos, lo primero de todo, atención a detenidos españoles en el extranjero, la Fundación Ramón Rubial, del cual Jordi es miembro y fundador. Después nos encontramos con la Asociación de Presos Españoles en el Extranjero, que apoya a las familias. ¿Por qué hablo de las familias? Porque hoy en día las estadísticas nos dicen que hay un incremento muy importante de presos en el extranjero, ya los ponentes que han abierto la jornada lo han hecho hincapié. Y se estimaba que hace más o menos un año había unos 2.500 presos españoles en todo el mundo. 2.500 presos españoles en el mundo. Esto quiere decir con sus familias aquí en España o no. Pero siempre la asistencia a las familias también es un punto que queda pendiente, y que el asesoramiento, la información y las condiciones de cumplimiento de las condenas, vale, gracias, sobre el cumplimiento de las condenas y sobre las posibilidades del cumplimiento en el país de origen, en España, y las facilidades para obtener los beneficios penitenciarios, las familias y los presos quedan muy indefensos. Con lo cual, esta información solo se puede dar cuando los operadores jurídicos que trabajan en red, como bien hemos mencionado, las entidades y los organismos institucionales que trabajan en ello, o bien sus corresponsales en otros países. En fin, que queda claro que al margen de lo que signifique ampliar la justicia gratuita en el extranjero, en la actual convulsión económica o la existencia del preso español, necesita un desarrollo, bien sea a través del Ministerio de Asuntos Exteriores o bien sea a través de la Audiencia Nacional, como en algunos momentos se pretendió. Pero el punto de mira siempre han de ser, entiendo yo, que son los presos en países jurídicamente inseguros. Con lo cual, en el año 2008, la Fundación Españoles en el Mundo, de la Fundación Ramón Rubial, y el Consejo General de la Abogacía hicieron una jornada en Madrid sobre este tema. Y lo que se trató fue de establecer, que es lo que estamos apuntando, una coordinación entre instituciones y ampliar y garantizar la justicia gratuita en el extranjero, especialmente en países en los cuales las garantías jurídicas todavía están en estado de desarrollo. Bueno, sin más dilación, quisiera pasar a presentar a mi gran amigo y compañero Jordi Pedret. Él es abogado,
Fue diputado a las Cortes por Barcelona en la legislatura 3, 5, 6, 7, 8 y 9. O sea, toda la vida en las Cortes. Bueno, ha sido miembro de la Comisión de Cooperación Internacional de la Justicia y la de Affairs Extranjeros, de Asuntos Exteriores. Ha sido miembro del patronato de la Fundación Ramón Rubial, de Españoles en el Mundo, desde que sustituyó a Joan Raventós, desde que murió, hasta la desaparición de la Fundación, y para integrarse, no exista, sino para integrarse como el Instituto Ramón Rubial en la Fundación Ideas. Y una de las tareas prioritarias de la Fundación es específicamente el programa Presos, que supone la atención a los presos españoles en el extranjero. Ha participado en las actividades parlamentarias respecto a la situación de los presos españoles en el extranjero. Entiendo que fue también ponente en el Estatuto de la Ciudadanía Española en el Exterior. Entiendo que del 2006 estabas en plena efervescencia en la Comisión de Justicia en el Congreso, y de hecho el artículo 5 del Estatuto de la Ciudadanía Española en el Exterior es el que establece que los poderes públicos, oficinas consulares y comunidades autónomas deben prestar una atención especial a los españoles privados de libertad y a las víctimas de delitos de lesa humanidad cometidos en el extranjero, incluido el de derecho de asistencia jurídica gratuita. Bueno, personalmente, Jordi Pedret también ha seguido el caso de numerosos presos españoles en el extranjero, ha hecho muchas preguntas por escrito al gobierno sobre su situación al respecto y ha dedicado una especial atención a los presos condenados a muerte en Estados Unidos. También ha condenado a muertes también a Filipinas y en el Yemen. O sea que tenemos mucho que agradecer de ellos, especialmente las familias. También sigue desde su liberación y mediante preguntas y otras actividades parlamentarias el caso del ciudadano español preso en Guantánamo. Y en los últimos años ha sido el encargado de impartir la sesión sobre atención a presos españoles en el extranjero en el curso para cónsules a la Escuela Diplomática de Madrid. Bueno, con este currículum, Jordi, yo creo que vamos a aprender mucho esta mañana, así que bienvenido. Això, gràcies. Gràcies. Això d'aprendre és sempre molt complicat. Diem per què? Que no sé, no funciona? Està una llum verda, no? Ara? Sí? Això d'aprendre és sempre molt complicat. Jo primer voldria... Se'm sent? Has apagat? Fracàs. Ara no, és que estava apagat. Jo, quan era jove, tenia un xorro de voz, però ara allò ha anat disminuint de mica en mica. Bueno, el culpable de que estiguin vostès aquí, encara que avui és un dia confortable per estar sota teulada, perquè a fora no és envejable, quan he arribat feia un xirimiri bastant pesat, no sóc jo, jo sóc una víctima, igual que tots vostès, que els culpables tenen noms i cognoms, i s'han de dir. Luis del Castillo, Melero, Erika Torregrosa, cada un d'ells per separat és difícil posar-s'hi, però si els tres decideixen la mateixa cosa, jo no conec ningú que hagi aconseguit no fer-ho. I per tant, estic aquí, però ells són els culpables. Estic aquí, a més, per intentar donar sortida tot el que pugui a la meva tendència heterodoxa. Per això, com que el títol de la jornada és el compliment de penes privatives de llibertat a l'estranger, del que intentaré parlar és de com no complir les penes privatives de llibertat a l'estranger, és a dir, absolutament el contrari del títol. Intentarem fer-ho. A veure, l'Erika ha parlat d'alguns aspectes de la meva vida, no de tots per sort, sinó d'alguns aspectes de la meva vida que em vinculen d'alguna manera amb el tema del que parlem. És realment una imprudència el que acaba de fer l'Eric, donar-me la paraula, donar-li la paraula a un advocat que s'ha dedicat a la política i sobre un tema que l'apassiona, pot ser la garantia d'una pallissa extraordinària. Però intentaré moderar-me. Ens trobem, jo crec que això és
la primera cosa de la que hem de ser conscients, ens trobem davant d'una població d'una fragilitat extraordinària. El president Luis del Castillo parlava referint-se a la presó model de Barcelona, que no és irònic, és que era model quan es va construir, de quan estaven en el seu xabolo podien sentir. Bueno, el problema que tenim amb la immensa majoria dels casos dels presos, de les persones privades de llibertat espanyoles a l'estranger, és que no tenen xabolo. És que dormen als passadissos o dormen amb un cobert al pati o sense cobert o comparteixen un xabolo de 12 metres quadrats 30 persones. És a dir, les situacions són molt complicades des del punt de vista físic, higiènic, de seguretat en qualsevol sentit. I a més, en molts casos es produeix la situació d'aquesta pèrdua de llibertat amb una societat, amb un hàbitat, si em permeten posar-me en plan etològic, amb un hàbitat desconegut. Perquè una bona part, una molt important part dels presos espanyols a l'estranger són primaris. Són els que pesquen amb la primera bestiesa que fan. Per això, abans de començar a parlar de temes jurídics, volia parlar de com es comença, com hem de començar a defensar aquestes persones per evitar que siguin presos. I amb això, el primer de tot és la prevenció. En parlaré, vull desenvolupar-ho més endavant. És la prevenció i en parlaré. Com ens hem d'enfrontar amb aquesta situació? La prevenció en parlaré després. A veure, tenim una temptació, jo l'he tingut també i encara no me n'he curat absolutament i ho he sentit en la presidència durant el dia d'avui sense formular-ho expressament, però una temptació d'exportar les garanties de la Constitució espanyola del 78 atribuint-li caràcter personal i dient que tot ciutadà espanyol està sempre emparat per totes les garanties de la Constitució espanyola. Amb una visió absolutament lògica, generosa, bona de l'intent de protecció, però amb una visió que resulta d'un cert expansionisme constitucional que a nosaltres ens molesta enormement quan utilitzen, per exemple, els Estats Units d'Amèrica. I parlant del concepte del ciutadà americà com l'antic civis romanus per sobre de les jurisdiccions locals i entenent el dret americà com una cosa personal quan s'està fora i territorial quan s'està dintre. Esclar, aquesta és una actitud que és perfectament comprensible perquè el que volem és donar el màxim de garanties possible però que resulta difícilment compatible amb els principis generals del dret internacional, amb el que es produeix una limitació de l'eficàcia de les lleis estatals fora del seu territori. No dic que no existeixi en absolut el seu efecte, però hi ha una certa limitació. Per això crec que cal tenir d'entrada la humilitat d'acceptar que el que podem defensar són el compliment dels estàndards internacionals mínims, no dels estàndards interns. I això en el nostre cas és important, perquè malgrat l'antixovinisme habitual nostre, és a dir, sempre creiem que el nostre està molt pitjor que la resta, des del punt de vista penitenciari, cal dir que estem molt per sobre del nivell mitjà, molt i molt per sobre del nivell mitjà, en quant a institucions penitenciàries, en quant a tractament, en quant a condicions físiques, i per tant no podem exigir en el conjunt dels països on hi ha presos espanyols a l'estranger que es respectin els nostres estàndards. Malgrat això ho sabem, el que portem dintre és la llei general penitenciària i el que considerem normal és la cel·la individual, el que considerem normal és el passeig, el que considerem normal és el taller. Doncs no. És normal
aquí, pero no es el normal, ni es exigible. Ni es exigible. Cal, per tant, enfrentarse amb això amb una certa humilitat, com deia, perquè no podem imposar. Perquè els estats de compliment són estats sobirans i s'ha parlat abans amb una concepció més que noucentista, vuitcentista de la sobirania, està clar que un dels nuclis essencials o més durs del que es considera propi de la sobirania de cada estat és l'execució penal. Sí, jo sóc el que tinc el monopoli, jo, estat, sóc el que tinc el monopoli del càstig de les conductes que considero punibles, i les considero per raons diferents a cada estat, perquè no existeix un estàndard universal tampoc, excepte en coses que no toquen avui, de l'Estatut Penal Internacional, etc. Jo sóc el que tinc el dret sobirà de veure com es compleix aquest càstig que jo he imposat per una conducta que entenc que altera la meva pau social. Per això cal ser sempre molt prudent, absolutament, absolutament prudent amb això. I com que després igual me n'oblido, vull ara aprofitar per criticar alguns polítics amb casos delicats, els polítics dels meus i dels altres, de tots. Quan es tracta dels casos, per exemple, dels espanyols condemnats a mort a l'estranger. Jo crec que els condemnats a mort i els no condemnats a mort tenen advocat. Millor o pitjor, però tenen advocat. El qui ha de dedicar-se a dir que la persona és innocent i que el judici ha sigut dolent i que no hi ha proves i tal, és l'advocat. El polític no té per què començar a parlar sobre que Estats Units ha condemnat amb un innocent perquè és espanyol. I això ho hem fet. Això ho hem fet. Per sort no ha tingut conseqüències dolentes, però ha estat a punt de tenir-les. Perquè resulta una ofensa gratuïta a la sobirania i al sistema judicial de l'estat de condemna al dir no, és que el meu és innocent i aquests salvatges estan condemnant innocents. Perquè no es tracta d'això amb la pena de mort. No es tracta de si és innocent o culpable. Per més culpable que sigui un, pena de mort no n'hi ha d'haver. I el que hem de fer és lluitar contra la pena de mort amb absoluta indiferència sobre la innocència o la culpabilitat del condemnat. Sobre això en parlarà el seu advocat. Però nosaltres hem d'evitar que s'apliqui la pena de mort. Nosaltres hem acabat, per fi, i ha costat, abolint totalment la pena de mort amb la llei orgànica del 95, no recordo la data, no recordo la data exacta, però fins al 95 es va eliminar del Codi Penal Militar, malgrat la dicció de la Constitució des del 78, teníem encara no aplicada, però vigent pena de mort en determinades circumstàncies, hem signat ja l'abolició completa de la pena de mort i ho vam ratificar fa 3 anys. Em sembla l'abolició completa de la pena de mort, hem de lluitar activament contra l'aplicació de la pena de mort, però sense entrar en allò que no podem entrar. Veuen que al començament estic intentant limitar, perquè quan et fiques en aquest món, i jo hi he estat molt ficat, tens la tendència expansiva a intentar intervenir tot el que puguis i intervenir aplicant els teus criteris tot el que puguis. Anem en el que intentava anar, en aquest excurs que se m'ha anat una mica més enllà del que volia. Quina és la població aquesta fràgil? Se n'ha parlat. Ara els donaré una sèrie estadística. Amb aquest últim any que hi ha dates, que és el 2012, són 2.460 presos a l'estranger. Això ha tingut una evolució molt dolenta, realment molt dolenta. He agafat una sèrie, no des del començament que hi ha dates, però sí des del 2006, que és quan aquestes dades es publiquen també i es comenten en l'informe anual del Defensor del Pueblo davant de les Corts Generals, i veurem que l'evolució realment és preocupant. El 2006 hi havia 1.128 presos espanyols a l'estranger. El 2007, 1.806. El 2008, 1.889. El 2009, 2.106. El 2010, 2.366. El 2011, el punt màxim fins al moment, 2.519.
al 2012 2.460. Hem passat dels 1.000 de fa 8 anys a 2.500 amb una petita, molt petita inflexió a la baixa en l'últim any que no sembla que sigui significativa. Aquests presos estan concentrats molt majoritàriament en una sèrie de països que van guanyant o perdent lloc en el rànquing del top 10 d'estats amb presos espanyols, però que venen a ser sempre els mateixos. Marroc, França, Perú, Brasil, Portugal, Argentina, de vegades treu el cap Itàlia, Colòmbia, però vaja, són aquests països en els que hi ha la màxima concentració de presos espanyols. D'aquests presos, el 83% l'any 2011 eren per afers relacionats amb el tràfic o consum de matèries i substàncies prohibides. Tràfic i consum, no només tràfic. D'aquests, molt pocs, són professionals del tràfic. La immensa majoria són primaris en quant a pena i pràcticament primaris en quant a comissió d'actes delictius. Són els que cauen, són les mules que són de vegades venudes per la mateixa organització que les ha contractat per desviar l'atenció respecte a l'entrada real que es produeix al mateix moment per un altre lloc, i són víctimes propiciatòries tant de les màfies com de la justícia penal, i per tant en situacions, com deia, d'enorme fragilitat. Els números, per això, són cridaners. I això m'ha portat a fer un petit exercici, no sóc estadístic ni molt menys, però un petit exercici de comparació per veure de què estem parlant realment. D'acord amb les dades disponibles, que són, per desgràcia, de fa 3 anys, hi ha 2.700.000 espanyols a l'estranger. Anotació. Aquests, jo crec que incrementat lleugerament, ara podríem dir que entre 2.700.000 i 3 milions d'espanyols a l'estranger, però amb aquestes dades es considera com a espanyol a l'estranger l'espanyol que surt d'Espanya i es queda a l'estranger. Tenim, per tant, fora d'aquest còmput, tots els espanyols d'origen o per adquisició de nacionalitat que no tenien residència prèvia a Espanya, sinó que han adquirit la nacionalitat, sigui que l'han recuperat o que l'han adquirit per la continuació del ius sanguinis sense interrupció, Argentina, Perú, Colòmbia, Venezuela, etc. Tenien molta quantitat d'espanyols que no han posat mai el peu a Espanya. És una cosa que amb la combinació del dret de nacionalitat llatinoamericà amb l'espanyol es produeix. Si em permeten una anècdota, per no parlar només de presos, segur que saben que una de les comunitats, no m'agrada la paraula comunitat, però una de les colònies estrangeres, en aquest cas estrangera també és complicat, però no espanyola més nombrosa a Barcelona, és la italiana, que en aquest moment crec que ha passat a ser la primera, perquè els pakistanis han baixat una mica i els primers són els italians. El Consolat General d'Itàlia a Espanya és l'únic, a Barcelona, perdó, és l'únic consolat que té un horari especial d'oficina dedicat als ciutadans italians que no parlen italià. Són els que van adquirir abans de la nostra llei de nacionalitat, els que van adquirir la nacionalitat italiana, perquè era molt més fàcil d'adquirir que l'espanyola, amb la qual són ciutadans de l'espai Schengen i s'instal·len aquí, que s'apropa bastant a l'estil de vida italià, però amb l'avantatge que un dels idiomes que parlem aquí és el seu idioma matern, que és el castellà, encara que amb un cert deix argentí. És l'únic que jo sàpiga consolat general que té aquesta situació de un percentatge d'hores dedicat als seus ciutadans que no parlen el seu idioma nacional. Ho va instaurar el que aleshores era cònsol, després ambaixador d'Itàlia a Madrid, i després li he perdut la pista amb la política italiana, que és molt complicada
de seguir que era napolità y va ser el tío Lles que va a ver cómo había de solucionar la cosa, pero alguna cosa también los Borbons habían estat a Nàpols, no? I van aconseguir allò després quedar-se sense. A què anàvem? 2.700.000, 3 milions d'espanyols a l'estranger, més aproximadament uns 13 milions d'espanyols que surten a l'estranger cada any. En viatges de negoci, de turisme, el que sigui. Aquesta última xifra també té 3 anys d'antiguitat, igual ha baixat una mica per la qüestió de la crisi els 13 milions d'estrangers. Perdó, d'espanyols a l'estranger. He intentat comparar això amb la població reclusa a Espanya. A Espanya, segons l'Institut Nacional d'Estadística, i per l'any 2011, l'últim que he trobat l'estadística, espanyols, no la població reclusa complerta, sinó espanyols, hi havia 45.970 presos en el conjunt d'Espanya. Això dona una ràtio d'un pres per cada 1.022 habitants a Espanya. 2.519 presos l'any 2011 per 2.900.000 espanyols amb aquestes limitacions a l'estranger, ens dona una ràtio d'un pres per cada 1.151 espanyols a l'estranger. Per tant, unes xifres molt, molt semblants, més baixes encara, les de l'espanyol a l'estranger. És a dir, no és una panda de delinqüents la que surt. Hi ha un índex de criminalitat o un índex de detecció de la criminalitat i de condemna, allò molt semblant a la que es produeix a l'interior. La diferència, per tant, no és aquesta, no és que sigui una població més propensa a delinquir o a ser empresonada, sinó que és una població més fràgil per l'allunyament del seu entorn natural, del seu hàbitat. La distribució és molt diferent, els he dit alguns dels països que tenien el rànquing, va clarament lligat amb la xifra del 83% el 2010 per raons de tràfic i consum de droga amb els temes de la droga, i el que és cert és que les condicions carcelàries a l'estranger, tant per presos preventius com per presos condemnats, no són comparables amb les nostres. No ho són. Si comparem, ho veurem sempre malament, perquè les condicions són molt pitjors. Arreu. Tenim tendència, quan parlem de condicions pitjors, pensar en Tailàndia o en Turquia per pel·lícules famoses, o en altres països amb especial mala fama. Les condicions carcelàries són molt dolentes en el conjunt del món. Jo recordo sempre un informe del Ministeri de Justícia de la República Francesa, antic, però tampoc haurà canviat tant la gran xifra, de l'any 1986, en què reconeixia que el 70% de les institucions penitenciàries, de les instal·lacions penitenciàries franceses, no de la població reclusa, és molt diferent, el 70% de les instal·lacions penitenciàries franceses estaven en edificis requisats durant la Revolució Francesa de 1789. Això pot donar una certa idea de certes instal·lacions penitenciàries, amb castells feudals, amb masmorres als soterranis, etc. Això no vol dir ni molt menys que el 70% de la població reclusa francesa estigui en aquestes condicions, perquè per sort són instal·lacions petitetes. Però realment aquí no ho suportaríem. Aquí vam tancar els dipòsits municipals que venien de l'edat mitjana, encara recordo, en dipòsits municipals que a l'entrar a l'Ajuntament hi havia la trapa a terra i baixava amb un soterrani sense ventilació el dipòsit que venia des de l'època del senyor feudal del poble. Això a casa nostra no existeix, a França, aquí al costat, existeix. Recordin vostès que quan Andorra no tenia cap facilitat pròpia de compliment de penes i els condemnats pel Tribunal de Corts tenien la facultat gairebé única al món d'elegir quin estat complien la seva pena privativa de llibertat, si a França o a Espanya no hi ha memòria d'advocat de ningú que es elegís França, perquè les condicions ja aleshores eren molt millors aquí.
Si anem fora de, si anem fora d'Europa, les condicions són terribles. No vull parlar més que de cada cosa que hagi conegut directament. Perú. Perú es parla molt del penal Sarita Colònia, que està al Callao, perquè és en el que hi ha molts presos, perquè és el que està més a prop de l'aeroport de Lima i on van a parar tots els que pesquen a l'aeroport amb la droga. Sarita Callao és un penal que s'ensenya als estrangers i que, bueno, no és extraordinari, però no és ni molt menys el pitjor. No és ni molt menys el pitjor. On hi ha allò, pavellons diferenciats, on la diplomàcia espanyola aconseguir els espanyols compleixin amb un pavelló a part, etc. Però si se'n van del nord de Lima una mica cap al sud, no molt lluny, i arribem a l'Urigancho, trobem San Juan de l'Urigancho i Santa Mònica, San Juan de l'Urigancho per homes, Santa Mònica per dones, que són coses que realment fan feredat. És que realment fan feredat. I San Juan de l'Urigancho, perdonaneta, el vaig visitar amb una altra institució, amb el Fons Mundial per la Lluita contra la Sida, la Tuberculosi i la Malària, perquè anàvem a veure condicions sanitàries en un país amb el que aquest fons, que fortament finançat per la cooperació multilateral espanyola, invertia una bona part de la seva activitat i dels seus diners, i trobar-te en una presó on la gent intenta passar al pavelló de tuberculosos per estar millor que la resta de la presó és quelcom que fa una certa impressió. Quelcom que fa una certa impressió. I això era la veritat, el que he vist. Per sort sembla que ha desaparegut, i si dic jo que vinc d'una determinada família política de fa molts anys, per sort ha desaparegut el que el règim guatemaltec anomenava el règim d'autogestió a les presons, que suposava que l'Estat es quedava a la part de fora de la porta de la presó, ficava el pres a dintre i els presos s'autogestionaven. Poden comprendre el que és l'autogestió en una presó guatemalteca, on els recomptes de presos es produïen situacions... vaja, no vull ficar-m'hi ara perquè no vull fer tremendisme, però s'ho poden imaginar el que pot passar en aquestes situacions. Per tant, el primer que hem de fer és evitar que els nostres ciutadans i qualsevol altre ciutadà, però parlem dels nostres ciutadans, entrin amb aquestes presons. Com? La prevenció, l'advertiment. Hi ha instruments importants. La web del Ministeri d'Afers Estrangers i de Cooperació és important per això. Però és poc visitada. Les webs, qui les fa, creuen que fent una web ja està tot solucionat. Només va a la web la gent que li interessa allò molt especialment, i per tant s'ha de donar més publicitat, s'ha de donar més coneixement. La gent no sap realment a què s'arrisca per el consum de droga en determinats països. La gent té una intuïció però no sap la realitat del que s'arrisca pel petit tràfic de droga en determinats països. Això cal donar-ne coneixement. Permetin-me una cunya publicitària que l'Eric n'ha parlat, a la Fundació Ramon Rubial Espanyolis en el Mundo, dintre del programa de presos, una de les activitats que teníem quan érem fundació, el més important era les campanyes anuals, quan venen a l'època de les vacances, de l'advertiment, repartint en els aeroports de sortida cap a aquests països materials cridaners respecte a això. Recordo, per exemple, una postal d'una finestra enreixada donant a una platja paradisíaca, dient, per 100 grams de... Què 100 grams? S'ha de posar un pallot per un gram de coca, tens assegurats 30 anys d'aquesta vista. Coses d'aquest tipus, perquè la gent ha de tenir consciència realment del que s'hi juga. Tenim, encara que ningú llegeix el Codi Penal, fora d'alguns fiscals i alguns advocats, i també m'han dit que alguns jutges, el cert és que tenim intuïtivament una certa idea de la proporcionalitat de les conductes i les penes. I a vegades ens en duem sorpreses, però hi ha una percepció, perquè el Codi Penal respon
més o menys a la percepció social i a la voluntat social, més o menys, sobre aquestes coses. Quan, més o menys, quan canvies de societat absolutament, aquesta percepció canvia absolutament, les raons de política criminal de cada estat són diferents, la lluita contra la droga en molts països és ferotge, i dic ferotge perquè és amb instruments realment ferotges, moltes vegades no per la voluntat d'aquell país, sinó com a condició imposada per als finançadors del país, per de vegades amb exercicis bastant cínics o hipòcrites, dir que es lluita contra la droga amb origen mentre no es lluita realment amb el consum a l'interior, però aquestes són coses que passen i que cal dir. Aquestes campanyes les pot fer l'administració, però és absolutament important la implicació de la societat civil. Les organitzacions d'ajuda als presos a l'estranger tenen i han de continuar tenint com a principi, com a activitat molt important, aquesta de l'advertiment i la prevenció, i crec que tenim com a ciutadans la responsabilitat de recolzar aquestes activitats i aquestes organitzacions. Aquest és un tema que ha preocupat des de fa temps. Diguem que en el tombant de segle va ser quan es va produir una major preocupació pel tema. Veiem algunes dades. El 1999 es presenta una molt ben intencionada, no perquè posin els meus, sinó molt ben intencionada amb tota la càrrega negativa que té el dir molt ben intencionada, proposició de llei per part del grup parlamentari socialista al Senat, detalladíssima, excepte que no parlava de la justícia gratuïta ni de l'assistència ni l'assistència d'ofici, 45 articles, dos disposicions addicionals, una final respecte a la protecció i empara dels presos espanyols a l'estranger. L'èxit va ser clar, va quedar sense tramitació, però l'any 2000 es constitueix la ponència, vull dir el títol exacte, sobre la situació dels espanyols internats en presons en països estrangers al Senat, que va durar fins al 2003 i que va fer unes conclusions al 2003, algunes d'elles plenes d'enormes bones intencions i de, diguem, una certa ingenuïtat senatorial respecte a la realitat penitenciària. Una de les conclusions, per exemple, és que s'ha de dedicar major quantitat en el pressupost per l'adquisició de llibres perquè els presos espanyols tinguin lectura a la presó. Estic convençut que els senadors de la comissió passaven el seu temps lliure llegint alta literatura. No crec que sigui el cas amb la immensa majoria de casos de presos a l'estranger. En qualsevol cas, un incís amb això. Una de les retallades pressupostàries dels últims temps que han passat absolutament desapercebudes i és absolutament lògic que hagin passat perquè no és res important és la supressió de les subscripcions de premsa espanyola en paper en el servei exterior. Des de fa 4 anys les ambaixades i els consulats no reben premsa espanyola en paper, se'ls diu que ho consultin a través d'internet. Absolutament racional. Una despesa eliminada, absolutament lògica. Què t'expliquen els cònsuls? Que no tenen com portar la premsa espanyola en els presos que visiten, que abans portaven, i que no poden comprar perquè no tenen pressupost, no els hi poden donar connexió d'internet perquè les presons no acostumen a tenir wifi allà, ni permetre el portàtil, etc. I per tant hem eliminat de retruc, sense haver-hi pensat, o sigui, absolutament convençut que sense haver-hi pensat, una situació de socialització en el país d'origen important com era el manteniment de la informació a través de la premsa, encara que fos amb retard. Però els senadors no només van parlar de llibres, per sort no només van parlar de llibres, sinó també van parlar d'altres coses, la majoria de les quals passaven evidentment per la dotació pressupostària. Es demanava que hi haguessin fons europeus per finançar la defensa jurídica dels ciutadans europeus en conjunt a l'exterior. No n'hi ha hagut. Es demanava l'augment de les dotacions pressupostàries per a les ajudes als presos i per l'ajuda a la defensa jurídica. No n'hi ha hagut i hi ha hagut disminució. Les solucions que es veien a començaments de segle, quan estàvem encara
al final de una etapa expansiva que creiem prácticamente eterna, son soluciones inaplicables ahora, senzillament porque no hay qui pugui defensar, es políticamente imposible sortir a defensar un aumento de despesa para una población del tipus de la que estem parlant, dels presos espanyols majoritàriament per drogues a l'estranger. Surtin vostès a la plaça i diguin una prioritat és tenir més diners per a aquesta atenció. A veure què respon al poble. I és comprensible, és comprensible. És enormement complicat. Però tota aquesta efervescència no va ser inútil, tampoc. Perquè de començaments de segle és la normativa que continua sent la bàsica actualment. L'ordre del Ministeri d'Afers Estrangers i Cooperació de, la data sempre se me'n va, de 2002. Si els interessa, els hi confirmo després la data quan la tinc apuntada, quan trobi la fulla en què la tinc apuntada, que és la que estableix la normativa bàsica d'ajuda als espanyols a l'estranger. No és específica per presos, però l'article 5.3 i l'article 5.4 es refereixen a les ajudes, respectivament a les ajudes als presos, les econòmiques als presos, i el 5.4 les ajudes per al pagament de l'assistència jurídica a l'estranger. I va sortir després la que continua sent la norma bàsica, la Bíblia de l'atenció als espanyols presos a l'estranger, que és la circular. La norma bàsica en la matèria és un ordre circular, la famosa circular 3252 de 15 de juliol del 2003 del Ministeri d'Afers Estrangers, que com és ordre circular està firmada per la subsecretària del moment. I això és la norma bàsica, quin compliment reivindica contínuament. Aquesta norma estableix una sèrie de obligacions pels cònsuls que van més enllà del dret consular convencional. Amb això cal dir que som un dels pocs països que, encara que sigui un ordre circular, tenim una norma equiparable. Molt pocs països europeus tenen una norma com aquesta. De fet, quan els ponents del Senat entre el 2000 i el 2003 van recabar informació a altres països europeus per a com tenien el tractament normatiu d'aquesta cosa, va resultar que els altres països deien que els agradaria copiar el que hi havia aquí, que ens sembla poc, i ho és, però que en altres llocs està encara pitjor. En resumeixo, l'obligació bàsica de la visita consular al pres. Aquesta és una cosa amb la que jo insistia sempre que podia amb els cursos, amb els cònsuls que els donava abans de que sortissin cap al destí. El cònsul és, en aquella situació, l'únic lligam entre el pres i el seu món d'origen, que es troba de repent en un món completament diferent, en el que no entén les regles, no sé que sigui un pres molt xebroner, però dic que la immensa majoria són primaris, no entén les regles, en molts casos no entén l'idioma i no sap quins són els codis de conducta, els codis d'alerta, quan hi ha el perill o no existeix el perill, més que està permanentment assustat, que és una cosa absolutament comprensible. El cònsul és l'únic lligam. I l'ordre circular estableix una obligació de visita consular. La proposició de llei del 1999, que els he referit abans, ingènua ella, parlava d'una obligació de visita quinzenal del cònsul i, en casos necessaris, visita setmanal. L'ordre circular estableix una obligació mínima d'una visita semestral del cònsul. Cal dir que hi ha districtes consulars molt diferents, molt diferents. L'extensió territorial i la incidència de població reclusa no tenen res a veure entre el cònsul d'Espanya a Mònaco i el cònsul d'Espanya a Sao Paulo o a Perú. No tenen absolutament res a veure. Jo he vist situacions d'autèntica desesperació per part dels funcionaris consulars per no poder arribar a fer les visites i no poder parlar més
amb els peus, perquè hi ha cònsuls molt conscients d'aquesta feina, d'aquest treball i d'aquesta responsabilitat. Si vostès són cònsuls a São Paulo amb els quatre grans penals al costat, no donen l'abast. Si són cònsuls a Lima, encara que està a 20 quilòmetres de San Juan de Lurigancho, és molt difícil arribar a tots els presos que hi ha a San Juan de Lurigancho. S'ha de combinar, a més, el fet que la nostra circular, per molt que ens agradi a nosaltres, no és una norma de dret internacional aplicable automàticament, i que els sistemes jurídics de cada país estableixen les condicions per admetre les visites, i no sempre és fàcil aconseguir la visita consular. No sempre és fàcil. Amb aquesta visita consular, a part de parlar amb el pres, enterar-se de què li passa, etc., és quan s'ha d'aprofitar per portar l'ajuda en els presos, l'ajuda econòmica en els presos. Sobre aquest tema existeix una notable confusió per part de la població, reclusa. De fet, quan parles amb els reclusos de l'exterior, et diuen el sou. És que no m'han portat el sou encara. Miri, és molt absolutament comprensible que vostè ho vegi com un sou, no és un sou, ni molt menys, és una ajuda que té un màxim establert amb 120 euros, que ara resulta difícil de complir per les previsions pressupostàries, que és una ajuda, per tant, graciable, que no genera un dret subjectiu del pres ni del detingut per tenir-la, i que per graduar-la s'ha de fer un exercici molt complicat de comparació de la situació de l'establiment en què està aquella persona amb l'estàndard mínim aplicable, i veure quines són les carències que s'han de sufragar amb els diners d'aquells directament. Però no hi ha un dret universal a aquesta ajuda. Això es fa molt difícil d'explicar en els presos. Molt difícil d'explicar, perquè quan se li diu, escolti, vostè com a màxim li toquen 50 euros al mes, la seva situació és desesperada. Però la distribució dels diners existents suposa aquestes necessitats. Penseu que hi ha llocs en què no es tracta de l'adquisició dels elements d'higiene, de la pasta de dents o el raspall i tal. Es tracta de pagar per tenir dret a jeure a terra. Per dormir no està dret. No sempre es paga a l'administració penitenciària. En la immensa majoria de casos no es paga a l'administració penitenciària. Es paga a les màfies de la presó. Cosa que crea també un problema. És a dir, cada vegada que tu pagues, engreixes la màquina de la màfia. I quan tu estàs pagant perquè el pagues tu indirectament, perquè el teu ciutadà pugui jeure a terra per dormir a la nit, estàs subvencionant la màfia de la presó, que extorsiona a tothom. Però és que digue-li al teu ciutadà, no, escolti, vostè dormirà dret perquè nosaltres no volem que arribi un euro a la màfia. Són situacions realment complicades i delicades. L'ajuda aquesta ja ve prevista a l'ordre, ja l'he trobat, l'ordre 1059 de 25 d'abril del 2002, sabia que la tenia apuntada i he arribat a la fulla en què la tenia. La circular, a més de l'ajuda, suposa un reforçament de les obligacions del conveni de Viena. És a dir, s'ha de fer una visita en el pres en les primeres 48 hores, se l'ha d'informar de tota una sèrie de coses que estan a la circular, inclosa una molt important, que és la de les condicions i possibilitats per al compliment, per demanar el compliment de la pena a Espanya. Cosa a la que arribarem immediatament, una vegada em salti per temps el que em volia parlar sobre la pena de mort, perquè n'he fet alguna petita referència amb anterioritat. De totes maneres, sobre la pena de mort no vull saltar-la completament. Hem estat durant anys molt preocupats, i em sembla molt bé, hem aconseguit algun èxit extraordinari, com és el cas de Filipines, per presos espanyols d'origen espanyol condemnats a mort a l'estranger. Dos a Estats Units, una a Filipines. Ningú parla
un pres espanyol condemnat a mort al Yemen, que és el pres, potser perquè el seu nom és Nabil Najakli Kasaipati, és un espanyol d'origen siri, que està en una situació enormement difícil al Yemen, entre altres coses perquè la seva condemna a mort és per intent d'atemptat contra el president de la República. I el president de la República és de qui depèn en aquest moment, perquè la pena de mort està ratificada pel Tribunal Suprem, la commutació o l'indult. No s'ha produït encara ni la commutació ni l'indult, per sort no s'ha produït tampoc l'execució. La bona notícia és que s'ha aconseguit la signatura del conveni bilateral per trasllat de presos amb el Yemen, cosa que permet tenir esperances de que hi pugui haver una commutació de la pena i el trasllat a Espanya per complir la pena commutada de cadena perpètua, com saben, de moment i mai en aquest cas, perquè seria una aplicació retroactiva prohibida, no existeix en el nostre país i per tant passaria al compliment amb les condicions de temps i almenys de temps establertes en l'ordenament jurídic espanyol. Però no oblidem que tenim un conciutadà, encara que sigui Kasaipati, que està condemnat a mort, on s'executa per decapitació al Yemen. Nosaltres vaig intentar no oblidar-lo quan podia exercir el control des del legislatiu i crec que la societat caldria que no l'oblidés tampoc. Arribem a la qüestió del trasllat i intento acabar. Perdoni, els he dit que era una imprudència donar-me la paraula sobre temes que m'agraden i realment és imprudent. El trasllat és un tema, si em permeten, enormement peliagut. Primer, no existeix una norma universal, no existeix una norma de dret penal, de dret internacional constitucional sobre el tema. Ens hem de referir única i exclusivament al dret internacional convencional. I, en defecte del dret internacional convencional, als acords diplomàtics individualitzats que es puguin fer en un determinat moment. Tenim l'empara del conveni d'Estrasburg del Consell d'Europa aplicable a 65 estats, no només els del Consell d'Europa sinó d'altres que s'han adherit, per exemple els Estats Units. Cal dir que el tradicional respecte dels Estats Units per les normes internacionals es veu també amb el cas d'aquella ciutadana espanyola que a l'Audiència de València li va donar la custòdia del fill que un jutge nord-americà, no recordo de quin estat, em sembla que de Massachusetts, però no n'estic segur, va donar la custòdia al pare i que està presa i condemnada per segrest internacional de menors a Estats Units, i Estats Units ha considerat que el compliment del conveni d'Estrasburg sobre trasllat de persones pel compliment de les penes privatives de llibertat es compleix havent admès a tràmit la petició de trasllat, però que no hi ha cap obligació de traslladar. I així estem, amb gestions diplomàtiques, malgrat que existeix el conveni. Vull dir, perquè no és només Tailàndia, Venezuela o altres països amb mala fama els que no compleixen. A més d'això, ja, i sento rectificar perquè no hi és en el diputat del col·legi, no 20 sinó per sort 30 convenis bilaterals signats per Espanya per trasllat de presos. Som el país que té més convenis bilaterals per trasllat de presos, cal dir-ho, serveixi pel que serveixi ser el que en té més. Quan exercia de professor recordava sempre que l'únic país que té signats i ratificats tots els convenis internacionals de l'OIT sobre condicions de treball en alta mar és Suïssa, que és altament coneguda per les seves immenses costes marítimes i la importància de la seva flota d'ultramar. Per tant, el dels signar els convenis de vegades queda amb la signatura, però és cert que tenim 30 més el d'Estrasburg, 31 convenis signats pel trasllat, que són molts, i donen l'empara a la immensa majoria
dels casos de trasllat. Dels quals parlaré ara en un momentet per parlar dels problemes. Dono per suposat que el contingut dels convenis i les possibilitats del trasllat es coneixen. Té que haver-hi, hi ha d'haver una sentència ferma, la petició ha de ser personal per part del pres que es vol traslladar i té que haver, ha de quedar almenys un termini de compliment de no menys de 6 mesos de privació de llibertat, perquè si no, no es pot tramitar, si no es pot tramitar el trasllat. En principi és molt fàcil. En principi és molt fàcil, es demana, es fan els certificats del país d'origen sobre la liquidació de pena i que quedin més de 6 mesos, es trasllada això al Ministeri de Justícia espanyol. El Ministeri de Justícia espanyol, si es compleixen les condicions del tractat, ha d'admetre el trasllat, es coordina amb la Interpol i ve el pres aquí. Senzillíssim. En la pràctica, el termini mig de trasllat és d'uns 2 anys. Amb alguns països que fan coses sorprenents. Per exemple, en Brasil. Brasil, on tenim molts presos, que ho tramita tot, sense cap problema. Tot, i molt ràpidament. Fins que arriba el moment del certificat de liquidació de pena. I el certificat de liquidació de pena al Brasil pot trigar 1 any en arribar. Altres països on tenim altres problemes, que deriven del seu codi penal. Els nostres 2 veïns són els que tenim més problemes amb això, el del nord i el del sud. Amb el de l'oest ho portem força bé, tenim també uns quants presos a Lisboa, però ho portem força bé. França i Marroc tenen un sistema penal en què la importància de la pena pecuniària, ho sento perquè abans s'ha dit també que la pena pecuniària no preocupava, però en aquests països sí, la importància de la pena pecuniària és enorme, és enorme, i es considera com una condició prèvia per poder fer el trasllat. Les penes de multa al Marroc i a França són quantitats que no són allò de les 10 quotes diàries de 5 euros. Són coses bastant diferents que fan impossible en molts casos el compliment per part del penat. Mentre no es compleixi aquesta pena no hi pot haver trasllat. Curiosament, hem aconseguit bastant bé arreglar-ho amb el Marroc, a base de gestions diplomàtiques. Tal manera que, sense que estigui escrit enlloc, sinó gestions diplomàtiques, l'ús habitual al Marroc és que s'admet com a compliment de la pena pecuniària el certificat de pobresa emès per les autoritats espanyoles respecte a aquell ciutadà que s'admet com una tramitació d'insolvència en el país. I això permet el trasllat quan hi ha les condicions pel compliment de la pena. En França la cosa no va. En França la cosa no va. En França, com en els altres països de la Unió Europea, tenim el que no hauria de ser problema, però que en aquest cas es converteix en problema, del principi de la confiança. Se suposa que tots els ordenaments jurídics dels membres de la Unió Europea són ordenaments jurídics civilitzats amb condicions equiparables i en què no es pot entrar a discutir el contingut del seu ordenament jurídic. I tenim, per tant, un greu problema pel trasllat de presos des de França. A mi em queden moltes coses per dir, tan desordenades com les que he dit fins ara, però em sembla que hi havia interès en que poguéssim fer una part de debat. Permetin-me acabar amb una cita per combatre-la. Es tracta d'un article publicat a la revista electrònica d'Estudis Internacionals el 2011 amb un títol peculiar, m'hauran de convenir amb això, que és l'activitat consular d'Espanya en l'estrangero. Jo, per molt que m'esforço, no veig quina és l'activitat consular d'Espanya a Espanya, però bé, admetem que el títol sigui correcte, activitat consular d'Espanya en l'estrangero, en què es fa un petit resum, molt sintètic, de la circular, bàsicament de la circular bàsica amb aquest tema. Però l'autor diu una cosa, que és el que jo vull combatre. Diu, casos claros de protecció serían la intervención consular en los supuestos de connacionales detenidos injustamente en el extranjero. Doncs no, senyor cònsul que firma l'article, no. L'atenció, l'obligació de l'atenció i la protecció consular és als ciutadans espanyols detinguts i presos a l'estranger.
sense cap qualificatiu, ni justa ni injustament. Les condicions han de ser les mateixes per tothom. El que sigui injust, la detenció, és una cosa que una vegada em va costar un reny notable d'un president de tribunal, haver dit que havia sigut injustament detingut el meu client, és una cosa que haurà de dir en qualsevol cas l'advocat, si li permeten, a la policia d'estrades en aquell país. Però pel cònsul, que representa a tots, pels ciutadans, pels connacionals, pels conciutadans d'aquella persona, el que ens ha de preocupar és la protecció d'aquella persona que està en una situació difícil i respecte de la qual tenim les obligacions que ens dona la solidaritat humana i la solidaritat de formar part d'una mateixa organització política estatal. Sigui injust o no la seva detenció. Jo acabo aquí. Els agraeixo que no hi ha hagut desercions al llarg de la xerrada, cosa que em provoca una certa sorpresa, atribueixo a la pluja exterior, i suposo que li toca a l'Erika perquè diré que queda obert el torn d'improperis, insults i llançament de tomàquets. Moltes gràcies, Jordi. La veritat és que ha estat molt, molt il·lustratiu, molt didàctic, i crec que hem après molt. Jo he quedat sorpresa del tímido avance normativo que tenim a l'Estat, però que serveix com a model per a altres normatives europees i mundials, entenc. Així que ens queda, no, la idea de la protecció, primer de la prevenció, l'advertiment, no, la protecció i sobretot la solidaritat entre els diferents agents socials i operadors jurídics que ens hi trobem. Obrim el torn de paraula. Jo crec que tens molt encara a dir. El Joan Merero volia intervenir. No, una mica més. Perquè quan parlem d'aquests temes dels presos espanyols a l'estranger, bueno, com a abogats, el que ens plantegem de vegades és si... Se't sent? No se sent. Que des del punt de vista de l'abogat estic plantejant... Apropa't el molt o... Ara sí, no? Sí? No. Des del punt de vista de l'abogat, el que es troba és que la família normalment... Entonces llames como quítate eso, dígalo y hablas en voz alta. Si es el micro no se sentirá el streaming. No se sentirá el streaming. ¿Por qué no haces una cosa? Mira, vine aquí. Sí, va, No? No, el que volia plantejar una mica és el treball jurídic que podem fer els abogats. Evidentment, i m'ha semblat molt bé com ho has exposat, perquè hi ha tot un treball que no és dels abogats, que és diplomàtic, que és polític, on a vegades es fiquen de tots modos històries o, per exemple, la lluita contra la pena de mort a nivell internacional. I després hi ha el treball de la relació entre l'abogat allà, al país, i la relació amb la família i la connexió. Aquesta connexió moltes vegades, bueno, a vegades es produeix pues, perquè es coneixen o hi ha una xarxa, però moltes vegades s'estableix a través dels consulats. Llavors m'agradaria saber també quins criteris tenen els consulats quan per trobar els seus advocats allà. Clar, suposo que em contestaràs, doncs depèn, perquè ja si m'has explicat la dificultat que tenen alguns consulats per arribar a les presons, a determinats puestos, és molt diferent un consulat que estigui a París o que estigui a això d'un consulat que estigui al Iemen, si és que hi ha consulat. Aquesta també és una altra pregunta o una altra cosa que passa quan no hi ha un consulat. I el que passa, no sé, jo ara
Penso que va haver un cònsol espanyol a Irlanda que van vindre amb una qüestió que era mig política, bueno, des del punt de vista de la defensa, pues era mig política, perquè era una, va ser com una trampa que li van preparar. Llavors, tots aquests temes que queden, que per un abogat, clar, comencen a dir això és una trampa, perquè resulta que, llavors, tu consultes amb el Ministeri i diuen calma, calma, perquè no fiquis problemes ara, perquè ja estem intentant solucionar-ho per altra banda. Jo parlo de territoris on és difícil o que no són homologables les garanties, o que nosaltres entenem les garanties, que ja ens has dit i m'ha semblat perfecte, perquè clar, les garanties no es trasladen, sinó que estàs en la sobirania d'aquests estats. Això per una banda. Per l'altra banda, que no és una pregunta, però vull dir, són situacions que es plantegen, no? que bueno, en determinats països són defenses que no saps fins quin punt ho fas polític o de trencament o de no, i com això et pot assessorar el mateix ministeri, o sigui, hi ha una relació amb el mateix Afers Exteriors perquè et diguin totes les coses, no? Perquè hi ha un abogat allà, hi ha un abogat aquí, hi ha la família d'aquí, hi ha tot això. Això per una banda. Després, per una altra, jo he sentit parlar a vegades del que diuen la nacionalització de la sentència estrangera. I això és, si no m'equivoco, que és quan s'aplica la sentència per compliment a Espanya, o sigui, i que de vegades també cal informar de que a lo millor pel conveni o el que sigui no hi haurà els beneficis penitenciaris de l'estranger que compleix aquí, ai, perdona, de l'espanyol que torna aquí i que diu, bueno, tinc 6 anys però tinc els beneficis penitenciaris d'Espanya, i de vegades sembla que no és així, i això és un fallo també que tenim que, com a abogats, tenim que coordinar-nos o conèixer bé, o xarxes com és per exemple el Col·legi d'Abogats Internacional, perquè hi hagi una certa fluïdesa. Era res més aquests apunts que volia. Vols contestar ara? Sí, perquè si no m'oblido, sóc de flaca memòria. Vull agrair al Milero una cosa, que és posar en evidència la quantitat de coses que no he dit, que n'hi ha moltes a les que no m'he referit perquè m'he entusiasmat potser amb algunes altres. A veure, intento anar ràpid, encara que em mereixen molt temps a totes les coses que has parlat. Quan hi ha falta de consulat, a veure, teòricament no hi ha falta de consulat mai. El globus terraqui s'ha dividit en districtes consulars. La qüestió és que el cònsol estigui a una distància raonable o a 3.000 quilòmetres. És una situació que es pot produir. Tenim, això sí, un avenç. Ahir celebràvem, encara que teníem que treballar molt per poder celebrar moltes més coses, el Dia d'Europa, però tenim un avenç que és l'acord pel qual la protecció consular dels ciutadans dels estats de la Unió Europea compet a qualsevol cònsol d'un estat de la Unió Europea. És a dir, si en un lloc no hi ha cònsol espanyol, però hi ha cònsol belga o hi ha cònsol romanès, el cònsol romanès, que ha marxat, està obligat a la defensa i la protecció i a l'aplicació de la normativa de cada estat de la Unió Europea amb l'atenció en aquells. En això, en principi, estaria resolt teòricament. En la pràctica és evident que hi ha llocs del globus en què és molt més fàcil i llocs en què és molt més complicat el poder-hi arribar. Respecte als advocats locals, això és clar que no he parlat en absolut del tema de la defensa d'ofici. A veure, el pres espanyol té dret a la defensa d'ofici amb les condicions en què estableixi la legislació local. Hi ha llocs en què no hi ha cap tipus de defensa d'ofici ni defensa gratuïta, per tant no li queda més remei que buscar-se la vida. La legislació prohibeix que el consulat faci la feina de contractació i d'intermediació amb advocat local. El consulat l'únic que pot fer és
oferir una llista de advocats suposadament especialitzats en dret penal. Parlant amb algun cònsol, que no donaré cap senyal més perquè no es pugui identificar i crear un problema diplomàtic, em va dir, bueno, és que el problema és que aquí qualsevol llista que faci està tota de mafiosos. És clar, era una opinió del cònsol respecte al col·legi d'advocats del seu districte consular, que no sé si el degà del CAI col·legi estaria d'acord, però situacions que des de les nostres perspectives es poden donar. És cert també que quan hi ha situacions de defensa d'ofici o de justícia gratuïta no són totes homologables a la nostra, que hi ha problemes de cobrament ara perquè és un model determinat, i tenen models molt diferents i la seva extensió i també la intensitat, però l'extensió de la defensa també és molt diferent. Nosaltres arribem fins a l'execució penal, n'hi ha d'altres que no. Nosaltres comencem amb l'assistència jurídica al detingut a la comissaria. Hi ha molts països en què l'advocat no entra a la comissaria ni boig. Com que sempre tenim el complex d'inferioritat a sota dels Pirineus, recordem, per exemple, que fins l'any 80, fins l'any, quan era el 88, em sembla, a França l'advocat tenia prohibida l'entrada a les dependències policials. A Estats Units cada estat té un sistema de defensa diferent, de la defensoria pública, de funcionaris, altres sistemes, etc. És molt complicat. La defensa política és una decisió de l'advocat, que no desapareix quan desapareix una dictadura. Vull dir, en situacions democràtiques també hi ha l'opció de fer una defensa política o fer una defensa tècnica, o combinar les dues, i no només en l'àmbit penal. En l'àmbit social, per exemple, amb el que em dedico bastant també, actualment estem veient la tornada de les defenses polítiques a el que abans eren magistratures de treball i ara jutjats del social, perquè el que es tracta és de defensar que en una situació normativa amb la que no hi ha possibilitat és que el que es combat és la normativa. Per tant, es fa una defensa política, com s'ha fet la defensa política amb els desnonaments, amb la conseqüència de la junta de magistrats del Tribunal Suprem de l'altre dia respecte a l'anul·lació d'ofici de clàusules abusives. I eren unes defenses polítiques les que s'havien fet, no tècniques. No soc suficientment vell com per haver-nos conegut amb el Lluís quan anàvem amb pantaló curt els dos i recordar i haver estat en sala amb el Tribunal d'Ordre Públic, que molta gent de la sala ja no sap ni el que és, per sort seva. Per tant, sabem el que són defenses polítiques, però això queda tal. Què es fa? La nacionalització de la sentència, si és una cosa que depèn de cada conveni, perquè hi ha clàusules diferents en cada conveni, per tant no n'hi parla perquè són 31 convenis i em semblava absolutament fora de mesura parlar d'això, però és clar, s'ha de tenir en compte. Tinguem, per exemple, el cas de Xile. No és que tinguem molts presos de Xile, però el cas de Xile. Xile, que té una legislació penal enormement avançada amb els temes de compliment, té una pena de compliment en medi de llibertat, que en diuen, en medio libre, que vol dir simplement un lleuger control, com una espècie de probation anglosaxona, amb característiques diferents. Esclar, aquí vam tenir el cas del ciutadà espanyol condemnat a 3 anys de compliment en medio libre a Xile, que quan se li va advertir que si venien aquí serien 3 anys en medio menos libre, va dir que es quedava a Xile. Per altra banda, cal tenir en compte les absolutament encertades paraules que s'han dit a la inauguració, de que el trasllat, per això no n'hi he parlat ja, perquè dic, bueno, m'ha aixafat una part del que portava escrit, el trasllat és per la reinserció. No hi ha un dret subjectiu del pres a ser traslladat. Hi ha un interès de la reinserció, i l'únic dret subjectiu que hi ha del condemnat espanyol a l'estranger és que l'administració espanyola compleixi diligentment tots els tràmits que ha de complir l'administració espanyola per demanar el trasllat, però no un dret subjectiu al trasllat. Té un dret subjectiu a l'activitat de l'administració espanyola en les condicions, si es compleixen les condicions del tractat respectiu, però no al trasllat. Perquè el trasllat és només per la reinserció. Sembla que gairebé he parlat de tot el que sé, però... Sí. Mas. Mira,
Ha demanat la paraula, està aquí, li donem la benvinguda també el vicecònsul d'Equador. El Luis Valenzuela és un joven diplomàtic que també està molt, molt interessat en aquests temes. Luis. Buenos días. Quisiera, tengo dos consultas bastante prácticas. En el poco tiempo que tengo acá ya he tenido dos casos de familiares españoles que se acercan al consulado a preguntarme, a hablarme de ciudadanos españoles cumpliendo condenas en España, en Ecuador. Normalmente es por mulas. Y realmente no tengo idea ya a nivel procesal cómo ellos pueden actuar, cuál es el procedimiento que ellos podrían seguir para poder obtener defensa en Ecuador, o por lo menos una guianza, ya sea a nivel del convenio del Tratado de Estrasburgo. Pero tomando en cuenta que la atención consular, para ingresar, por ejemplo, al consulado de España en Guayaquil, tienen que obtener una cita, no se puede ingresar al consulado si no se tiene cita previa dos semanas antes. Entonces hay situaciones que las familias están en una, no sé, en un punto bastante, bastante ambiguo, no sé, no saben cómo proceder en estos casos. Y yo realmente tampoco lo sé. Entonces quisiera saber en la práctica hacia dónde los puedo direccionar a las familias españolas. Y segundo, en el año 2000 nosotros tuvimos el fenómeno de migratorio de los ecuatorianos, y con este éxodo fue un éxodo completo, totalmente familiar. El núcleo familiar experimentó el éxodo. Entonces tenemos en este momento familias totalmente acopladas a la sociedad catalana, en este caso, y que han sido tal vez víctimas de la red de narcotráfico, fueron de mulas a Ecuador, retornaron, qué sé yo, los engañaron, les dijeron, bueno, un viaje, fueron como mulas, y están detenidos en Ecuador. Teniendo todo su núcleo familiar aquí, y ellos manteniendo una doble nacionalidad, por ejemplo. Tenemos muchos casos de estos en los cuales tienen nacionalidad ecuatoriana, nacidos en Ecuador, pero obtienen la nacionalidad española. En este caso, existe una prioridad, me refiero a nivel español, de la legislatura española, ¿existe algún impedimento para acogerse al convenio de Estrasburgo de traslado de pena, de traslado de internos, o podrían acogerse a este convenio para poder cumplir la pena aquí donde tiene a todos sus familiares? Vamos a ver, respecto a la primera pregunta, la Dirección General de Asuntos Consulares en el Ministerio de Asuntos Exteriores es la mejor vía. Son enormemente prácticos en el tema, tienen larga experiencia y funcionarios que saben realmente de qué estamos tratando. Periódicamente aparece, desaparece la figura del embajador en misión especial para los presos españoles en el extranjero, que es también una vía muy accesible para poderlo tratar, aunque el título sea rimbombante, el embajador en misión especial y tal, pero son funcionarios los que yo he conocido enormemente accesibles, con clara sensibilidad para el problema y con los que se puede tratar cualquier tema. La segunda cuestión es más complicada. En principio, cuando existe la doble nacionalidad, y esta doble nacionalidad, una de ellas coincide con la nacionalidad del lugar de cumplimiento o de detención, no se admite la protección consular española, porque se entiende que el Estado de Ecuador ya protege a sus ciudadanos y no tiene que ser el cónsul español el que proteja al ciudadano ecuatoriano en Ecuador, sino que es el propio Estado el que protege a sus ciudadanos. Por tanto, es muy complicado. Y claro, aunque mantengo lo que he dicho, que el traslado no es un derecho subjetivo vinculado a la nacionalidad continúa siendo una condición para el traslado. Por tanto, es muy difícil, ser jurisprudencia muy creativa, el que pudiera ser para la reinserción social, porque la familia de ciudadano ecuatoriano reside aquí. Complicado. Muy, muy complicado, me temo. El compañero. Buenos días.
los que no hemos conocido a Jordi en pantalón corto, pero sí que lo conocemos desde hace más de 20 años, recordamos su preocupación, tanto como letrado, como abogado, como profesor de la facultad, en los temas relativos al cumplimiento de penas de los españoles en el extranjero. Entonces, la primera pregunta ya la ha hecho el profesor Merelo. Te haré la otra pregunta que tenía prevista. En España, los casos más mediáticos son pues el que has comentado de ciudadano español en Estados Unidos condenado a muerte, con una campaña en la que participamos muchos, que lo llevó como letrado Eduardo de Vicente, o del el caso Urtain en Filipinas o de demás. Pero tú has comentado que la inmensa mayoría son delincuentes primarios, que es el primer delito, al menos que se le conoce, el que han cometido en extranjero. Y te quería preguntar, en el cumplimiento de penas de españoles que han cometido delitos extranjeros, la posibilidad de cometer en España, ¿qué tanto por ciento de estos 2.500 se pueden acoger y más o menos, aunque los datos supongo que son fragmentarios y difíciles de sumar, cuántos lo están ya haciendo en España? No lo sé. No lo sé, no tengo el dato, no tengo el dato del tanto por ciento. Vamos a ver. Pero en cualquier caso, aproximaciones, a través de la documentación a la que he tenido acceso, Defensor del Pueblo, Ministerio de Asuntos Exteriores, etc. Primero, no todos los presos españoles en el extranjero se mueren de ganas de venirlo a cumplir en España. Ni mucho menos, ¿no? A veces tenemos también esta sensación de que los traemos todos y los salvamos. Uy, no todos se mueren de ganas de venir, hay unos cuantos que no quieren ni locos volver a aparecer en España por razones diversas. Diversas, ¿eh? Algunas de ellas cuentas pendientes con organizaciones españolas, por ejemplo, y tal, ¿eh? Otros no quieren porque prefieren, y esto es una cosa que hay que tener en cuenta también, prefieren aparecer en su ámbito social y familiar como desaparecidos que como cumpliendo condena por tráfico de droga en determinado país, ¿eh? Y por tanto no quieren ni que se comunique a la familia, no venir aquí, sino ni que se comunique la familia. He tenido la experiencia personal de una presa en Santa Mónica, al sur de Lima, claramente identificable porque tenía la bandera del Barça y la de Cataluña en la celda, y entonces, bueno, el Barça, hay banderas en todas partes y no significa nada, pero el Barça y Cataluña. Entonces entré, hablé con ella, hablaba un catalán correcto, aunque de la Eixample como el mío, por tanto nos entendíamos, estuve interesando, me engañó vilmente respecto a la dirección de la familia, los teléfonos y tal, porque le pareció mejor no decirle en aquel momento diputado que no quería saber nada con la familia ni que la familia supiera nada, y entonces me dio ahí una dirección absolutamente falsa, un número de teléfono que no cuadraba ni a la de tres y tal, porque hay mucha gente que no quiere y tiene absoluto derecho a no querer. Un porcentaje no lo sé, pero si quieres que me arriesgue en porcentajes, me voy a arriesgar, ¿eh? Quizá el 20%, no más, ¿eh? quiere venir a cumplir. De estos, casi todos llegan. Hay casos excepcionales que no. Algunos de ellos son complicados de explicar, como es por ejemplo el caso que se hizo famoso en la Defensoría del Pueblo de aquel ciudadano español al que el Ministerio de Justicia autorizó el traslado justo día por día un mes después de que hubiera fallecido en la cárcel donde estaba cumpliendo, y por tanto no se trasladó. Otros casos en que el atraso de algún trámite aparentemente sencillo de documentación hace que en el momento en que se produce la autorización ya no queden los más de 6 meses de cumplimiento y por tanto se frustra el traslado. Cosa que dices, bueno, ¿y qué importancia es algo que dan menos de 6 meses? Pues tiene alguna importancia derivada en la legislación española, porque resulta que en la legislación española el que acaba de cumplir, sea el tiempo que sea, en una cárcel española, al salir tiene unos beneficios de asistencia de servicios sociales que no tiene el que acaba de cumplir en una cárcel, el español que acaba de cumplir en una cárcel extranjera. Situación que ha llevado también a quejas en el Defensor del Pueblo. Es decir, si yo consigo ser trasladado
cumplo 3 meses en España, al salir tengo todo el programa de reinserción. Si a mí me llega tarde, porque cuando me llega ya me quedaban 5 meses, y cumplo aquellos 5 meses en Barranquilla, ¿eh? Cuando llego aquí, cuando vuelvo aquí, no tengo ninguna reinserción, porque no he cumplido en cárceles españolas, ¿eh? Entonces también hay problemas derivados que tienen su gracia, ¿eh? Sé que iba a contestar una cosa más, pero como no me la he notado, se me ha ido. Si me vuelve, lo digo. Ya la última palabra de nuestro presidente. Luis del Castillo, nuestro presidente, nuestro Dios y nuestro excelentísimo, ¿no?, que es el trato protocolario, Luis del Castillo, presidente, sí, del CAPI. Me puedes seguir llamando de tú, pero sin más. No, dos cosas. Tú has hablado de lo que compete al abogado, de la defensa y lo que se podríamos decir el procedimiento que se ha instado contra un ciudadano español. Ya, aquí únicamente un matiz, y es que realmente España solo podría entrar en casos, por ejemplo, la pena de muerte, etcétera, etcétera, pero no en el contenido de la sentencia. ¿Lo he entendido mal o era esto? No exactamente. Yo he dicho que me parecía un error desde el punto de vista de relaciones diplomáticas, lo que se ha hecho en algún caso de pena de muerte, de insistir desde la política, no desde la defensa, y si desde la política, en la inocencia que se tenía el convencimiento absoluto el cargo político de ciudadano español. Continúa pareciéndome un error. Me parece que esto lo ha de hacer el letrado y que el político ha de conseguir ayudar al ciudadano sin meterse en lo que ha de hacer el abogado. Bueno, y ahí, es una opinión, ¿eh? Lo de las listas que decías tú, los consulados, por lo menos los que yo he conocido y en las listas que he estado, realmente cumplen una función importante. Porque, Dan, no es que nos recomienden un abogado, dicen, mire usted, aquí tenemos estos penalistas de los que por lo menos podemos dar conciencia o conocimiento de que se trata de personas decentes, nada más, y competentes. Pero esto yo creo que debía llevarse a que fuera, porque tú has hablado de que algunos casos de mafiosos, de abogados mafiosos, claro, los hay, pero realmente creo que otra de las funciones consulares, insistir en la, diciendo, mire usted, aquí tiene esta lista, elija usted, llame a uno, llame a todos, hable con ellos y usted decide. Creo que esto es importante. Y luego, por fin, no es una pregunta, es, no sé, dar continuación a lo que yo he dicho antes y que aquí se me ha venido a confirmar, que es la importancia que tiene el cuerpo consular y hasta qué punto el Ministerio de Asuntos Exteriores debe de velar porque el cumplimiento por parte de los cónsules sea riguroso y que se atienda. Porque hablábamos antes, que yo al cónsul de Francia lo he visto una vez a la semana por lo menos. Probablemente en otras ocasiones no puedan ser tantas veces, o probablemente no puedan ser más que X meses o establecer tandas. Yo lo que ya, con esto termino, que propondría, si os parece bien, que todo lo que se ha hablado esta mañana aquí se mande al Ministerio de Asuntos Exteriores, ya lo he dicho en el curso de la conversación, y con una carta de acompañamiento donde se diga esto, que donde se pida del Ministerio. A mí en el Ministerio, en el actual Ministerio, me han escuchado en alguna ocasión, cuando hubo un detenido internado en prisión en Ruanda, y nosotros terciamos desde el Colegio Penal Internacional, pues insistir y establecer una relación estrecha entre nuestro colegio, el Colegio de Abogados, el Departamento de Justicia en Cataluña, para que se estimule este funcionamiento consular. Y además esto viene, no sé, se ha confirmado porque han venido cónsules de varios países en este momento, están aquí porque el tema interesa a todos. Y nada más, y ahora nos vamos, si os parece bien, a tomar una... Sí. Para dar la razón al presidente, más que nada, porque no se diga que no le da la razón. Absolutamente de acuerdo. Porque yo es que algún cónsul me había dicho que tenía problemas en su distrito consular para recomendación de abogados especialistas en el tema de defensa de drogas, ¿eh? Que es una cosa bastante complicada. Yo lo que quiero decir es que el Ministerio ha tenido, al menos en los últimos años, el detalle que yo con lo que está muy bien, de buscar a alguien para que en la escuela diplomática explique este tema a los cónsules antes de partir en misión, cosa que supone una cierta sensibilidad por parte del Ministerio. Es decir, que he encontrado cónsules que se dedican
con una gran conciencia esto, al lado de otros, yo creo que absolutamente minoritarios, que les van mucho más los cócteles. Pero yo creo que es muy minoritario lo de los cócteles, y que hay muchísimo cónsul con muchísima dedicación a este tema, que no es nada fácil, porque lo sabéis los abogados también, lo sabemos los abogados, lo que te cae por parte de las familias y por parte de los internos es notable. Pero en ello estamos. Bueno, muchísimas gracias, Jordi. Muchísimas gracias a los asistentes. Nos encontramos de nuevo aquí a las 12:15, si les parece.